Hi ha una cosa que, per molt que la sàpiga, sempre em deixa flipat. Totes les persones hem començat sent una sola cèl·lula. Poc després de que els vostres pares... Ja sabeu. Com s'arriba d'una cèl·lula a una persona? Aquesta és la gran pregunta que em faig, i per respondre-la, utilitzo... un peix? Sí, un peix de la peixateria, del mercat, un peix de l'aquari, un peix del mar... un peix. Soc el Joan Roncero, investigador predoctoral de l'IDIBEI, i investigo com una sola cèl·lula inicial és capaç de formar tota una persona. És a dir, estudio el desenvolupament embrionari, en concret, el desenvolupament embrionari del peix zebra. No, no es tracta de cap animal fantàstic, ni d'una quimera entre un peix i una zebra, no. Es tracta d'un peix molt petit que segurament heu vist més d'una vegada en un aquari. Potser us estareu preguntant... Però Joan, per què estudies un peix si no s'assembla gens a nosaltres? Doncs sí que ens assemblem, sí, i molt. Per començar, el peix zebra és un vertebrat, és a dir, que té esquelet, com nosaltres. I a part, compartim més del 70% dels gens amb aquest peix. Per entendre'ns, si el nostre llibre d'instruccions tingués 100 capítols, 70 capítols serien idèntics als del llibre d'instruccions del peix zebra. I alguns d'aquests capítols